Bon dia, família. Benvingut o benvinguda a un nou vlog. En el cas d'avui, una cosa una miqueta diferent. No sé si coneixes l'aplicació BeReal, però l'objectiu d'avui és que això s'assembli més a un BeReal que no a un vlog. El que he fet és programar-me una alarma a cada hora. Ara són les 8:00. Alexa, a què hora és? Són les 8:02.0. Les 8:02.0. He perdut un minut en posar la càmera. I res, el plan és això, doncs que a cada hora m'he posat una alarma i faci el que faci, ho gravaré, amb un màxim d'un minut, perquè calculo que si són les 8 del matí doncs, i me'n vaig a dormir a les 8 del vespre, hauran passat 12 hores, però no vull que el vlog duri 15 minuts, saps? 55 segons, fins a les 9. Les 9:00 estava veient el Kikirikik, el gran Carles, grandíssim programa. Vaig a baixar el volum perquè si no no ens sentirem, em sembla. A veure si això vol baixar. Ui, m'estic tapant. Coses de ser massa real, Res, abans estava dient que intentaré fer gravacions d'un minut i el tema és que si vull posar-hi transicions o algun timelapse o alguna cosa, l'haurem de restar d'aquest minut. Per tant, això. El plan d'ara mateix és res, estar a casa. Avui no tinc massa plan, simplement gaudir del matí. Són les 10, estic veient el vlog d'Andorra de la família Caricú, que el tenia acumulat. Això, si he de reflexionar alguna cosa, és que fa una hora sencera que estic a la mateixa posició xupant tele, xupant contingut. Primer el Kikirikik, ara he estat veient el blog de l'Enric Bautista del CreaFest i ara la família Caricú. La gestió del temps, Com perdem el temps a vegades, escarxofats al sofà. Potser hauria de ser una mica més productiu. De seguida que acabi el vlog me'n vaig a dutxar, em canvio de roba i activo el dia perquè si no ja veig a venir que em passaré el dia sencer aquí. Potser em servirà d'excusa aquest vlog hora a hora per posar-me les piles una miqueta. Les 11, dutxa feta, estic veient a l'Enric Bautista i res, llit fet. Aquest és l'outfit escollit per avui, Aquí, detall taronja i samarreta taronja, tot de conjunt. No sé què anava a dir. M'acabo de quedar en blanc. Res, estava editant el vídeo que he de penjar avui i coses que passen a vegades, que és que he comès un error i l'he penjat abans d'hora, llavors ara l'he de baixar, reeditar i tornar a pujar. Pim-pam, la vida de youtuber ningú ha dit que fos fàcil. Poc més a actualitzar, Simplement que m'agradaria que, tal i com sona l'alarma, s'activés la càmera, perquè tinc la sensació com que fingeixo, a l'hora de treure'm el mòbil i tocar a gravar, de dir, ara estic gravant, seria com molt més natural fer i que ja estigués gravant, i dir, que em pillés així d'infragant i de, realment, què estàs fent? Estic estenent la roba. Doncs la una, estic preparant el dinar, a veure si posem llum. El dinar, això serà un pad thai, amb una pasta que vam comprar al Lidl, aquesta, que no sé si serà la millor opció o no, però ho provarem. He passat un fàstic tallant la carn que em venien arcades les ganes de vomitar. Perdó, espero que no estiguis menjant, però horrorós. Jo no sé si em ve massa de gust, la veritat. Tenia així una pell enganxada i al treure-li la pell m'ha fet... Saps? Són les 2. Diràs, s'ha passat aquest tio una hora sencera cuinant? Doncs no. He fet la carn i les verdures i així, i ara posaré a bullir la pasta, que estic esperant que arribi la senyora per dinar. Res més, no hi ha massa actualització. La roba segueix assecant, a TikTok tot bé,
a YouTube tot bé. Això, dia molt tranquil, relax. Per cert, ui. M'acaben de trucar d'una entrevista de feina demà. Em queden 20 segons per explicar-t'ho. No sé si això de YouTube s'acabarà, perquè, clar, YouTube no dona per viure i haurem de buscar una feina de debò, de les que són retribuïdes. Alexa, pausa la música. Doncs són les 3. Sí, les 3, no? Sí. I res, estava editant el vídeo aquest d'ahir, d'ahir no, d'abans d'ahir. Bueno, el vídeo que he de pujar avui i ja està fet, miniatura i tot. Ready, una cosa menys. Una estoneta de sofà no li ve malament a ningú, no? I més en un dia així en el que no he produït res, 0. 4 de la tarda, hora de dinar. Bon profit. No està tan passat com pensava, Jo, és que, clar, han passat 2 hores, perquè jo em pensava que la senyora arribaria fa 1 hora i resulta culpa meva 100% que pensava que avui plegava 1 hora abans i no, resulta que plegava a l'hora de sempre. Digue'ls hola. Em queden 25 segons. Està molt bo. Bon profit. És un bon cuiner. Segur que sí. Quan vulguis, pots venir, que et convido a dinar. Només si estàs subscrit o subscrita, si no, no. I si li fas like. I si fas like. Has de complir els requisits. Fer like, 45 segons. Adéu-siau. Fins ara. 7 de la tarda, nit negra, sembla que siguin, qui sap, les 3 del matí. I estic buscant a veure si trobo una càmera, perquè em ve de gust comprar-me una càmera fa molt temps i dic, va, ara és l'oportunitat, ara és el moment. I amb això del Black Friday estava mirant ofertes i així, però no m'acaba de convèncer res, perquè la que m'agrada no té entrada de micròfon, la mateixa, o sigui, el mateix model una miqueta més avançat que sí que té entrada de micròfon, el preu es dispara i no acabo de trobar el que vull exactament. I he mirat per Wallapop i acabo de veure una que em sembla prou interessant. Igual tenim un unboxing en uns dies. L'he escrit, a veure si contesta. Les 8:00 estic jugant amb l'Audacity. No sé si és perquè avui és Santa Cecília o no, però m'ha vingut de gust intentar... Fa temps que li dono voltes a el tema de que la majoria dels meus vídeos tenen strikes, perquè utilitzo música que no és meva i dic, calla, vaig a intentar crear alguna base o alguna cosa, no sé. Ja hi vaig jugar fa bastant temps, va ser durant la pandèmia que vaig editar el meu primer disc, que mai ha vist la llum, però allà està i potser algun dia la veu. I no sé per què sona pels auriculars, però l'ordinador no ho reconeix. Això és un dels problemes, m'agrada, això de gravar cada hora, però és un dels problemes que li veig, perquè, clar, m'he afaitat i, per exemple, no ho has pogut veure, has vist ara un canvi de cop, i el mateix passa amb això, que ara ho estic provant, però quan tingui el resultat final no el veuràs. Les 9:01, no enfoca, 9:01, i segueixo aquí amb la creació musical. No sé com te la... Bueno, te la poso, mira, és que dura 1 minut. Bueno, te'n poso un tros, ara.
les 10:00, hora de sopar. Sopeta avui toca, En breu ja toca posar-se el pijama, perquè estic una mica nerviós en realitat, per això de demà, aquesta entrevista de feina. A veure com anirà. Bé. Vaig a sopar la sopa. He fet un TikTok De qui? de la meva sogra. He fet un TikTok dient que soparia sopa. TikTok una mica cutre, però un TikTok. Al cap i a la fi, quan més cutre és, més gent li fa like. No sé, és alguna cosa que no acabo d'entendre. Res, bon profit. Doncs les 12. Bueno, més que suficient per al dia d'avui, que hem estat cada hora acompanyant-me. Jo crec que no ho faré massa sovint, això. No sé si n'estic del tot convençut. He estat tot el dia amb una espècie d'estrès és que d'aquí 50 minuts he de tornar a gravar. Res, espero que t'hagi agradat. Si és així, fes-li like, perquè no m'ha costat massa feina aquest vídeo a l'hora de fer-lo, però sí que m'ha costat a l'hora de psicològicament dir es queda de gravar. Res més, 46 segons. Gràcies per haver-lo vist. Fins la propera. Bona nit.